Home, la independència avui no és viable a curt termini, demà mateix, no és possible bàsicament perquè no hi ha una majoria de ciutadans que avui apostin per la independència. Però sí que hi ha unes condicions objectives que ens permeten pensar que a mitjà termini la convocatòria d'un referèndum d'autodeterminació podria acabar amb una victòria dels favorables a la independència de Catalunya. Des del Cercle d'Estudis Sobiranistes fem una proposta d'obrir el procés independentista de forma immediata. Per què pensem que és viable? Perquè creiem que ja hi ha una majoria social. El que passa que aquesta majoria social s'ha de mobilitzar i la majoria social només es mobilitza a través del procediment, quan veu l'horitzó tangible. Nosaltres creiem que el que s'ha d'engegar en aquests moments és un procés. Per tant, no estem parlant de curts terminis, sinó que el que entenem des de la plataforma és que des de la societat civil i des dels partits polítics hem d'engegar un procés que ens porti cap a la sobirania. Bé, a curt termini crec que no. La independència no és un regal que rebrem per part de l'Estat, justament al contrari. Per tant, la independència és un procés de lluita que serà a mitjà o a llarg termini en funció dels esforços que esmercem. La independència a curt termini és viable si es donen unes condicions determinades, que són les d'aconseguir que hi hagi una majoria de gent suficient que s'adoni que aquesta és necessària i, per altra banda, que hi hagi la decisió política per fer-ho. Si hi ha aquestes condicions, aleshores la independència és viable, i tant que sí. Depèn del que vulgui dir curt termini. Jo crec que hauria de poder ser viable en un estat democràtic, però ens queda molt per avançar, per posar les condicions perquè un referèndum, perquè fins i tot la independència sigui possible. Mira, a mi em sembla que el debat sobiranista d'aquests darrers dies, no?, i tot això de la refundació del catalanisme i les crítiques que hi està havent, és fruit de la realitat que hem viscut durant els darrers mesos. Crec que l'arrel està en el fracàs no de l'Estatut, sinó de la fallida de l'Estat autonòmic com un estat útil per a la ciutadania. És a dir, els serveis bàsics, sobretot els serveis de mobilitat, el tren, els aeroports, les vies ràpides de comunicació, han fallat aquest estiu i és una constant, i per tant l'Estat està incomplint les seves obligacions amb Catalunya. A nivell de societat és ben clar que el fet de que no, del fracàs de l'Estatut, que sigui tan evident que ens han aixecat la camisa tant al Principat com els de la resta dels països catalans, que encara han passat de manera més lleugera, ha fet de que determinats sectors de població vegin que aquí, per aquesta banda, no es va enlloc. Jo deslligaria el debat sobiranista de la conjuntura. L'accés a la sobirania plena és un principi polític irrenunciable que no té res a veure amb la manera com es gestiona el dia a dia de la política catalana. No crec que respongui al fracàs de l'Estatut, ni molt menys. Jo crec que respon en una gran part a claus internes dels partits que originen part del debat, la situació de Convergència i Unió, fins i tot la d'Esquerra Republicana, i evidentment el debat de l'Estatut, el que sí que ha posat sobre la taula i el seu desplegament, però també la seva elaboració, és els límits de l'Estat democràtic espanyol, de les reformes del model d'Estat, de la Constitució espanyola, i per tant el que aquests dies, però també aquests anys, venim fent i haurem d'anar fent és construir i és anar mirant quines són les vies ara, no? És, diguem-ne, la conseqüència de la materialització d'una situació de dominació política i econòmica que porta molt de temps fent-se present i que s'ha materialitzat de forma tangible amb el fracàs de l'Estatut. Probablement votaria que sí. Jo votaria per la llibertat del meu país. He de contestar aquesta pregunta. Òbviament votaria per la independència dels països catalans. Votaria que sí. Home, que vols que votés? Que sí, home, que sí. Em sembla que és bastant evident.